Emprendre no és només tenir una idea. És desenvolupar competències per superar reptes, aprofitar oportunitats i fer créixer el teu projecte. Planificar i organitzar és convertir un propòsit en passos concrets, assignar temps i recursos i fer un seguiment de l'assoliment dels objectius. Només així, allò que imaginem es pot tornar real. Els objectius que ens marquem han de ser SMART. Específics, clars i concrets. Mesurables, fàcils de comprovar en l'assoliment. Assolibles, possibles amb els recursos disponibles. Rellevants, alineats amb el projecte. Temporitzats, amb data límit. Per exemple, vull vendre més no és un objectiu SMART. En canvi, vull vendre 50 unitats del meu producte en 2 mesos, contactant cada setmana amb 10 clients potencials. Sí que ho és. Prioritzar és triar què fer primer. No tot és igual d'urgent ni d'important. Cada dia, marca les tasques clau i dona prioritat a les que tenen més impacte en el teu projecte. Organitzar-se demana mètodes. Fes servir un calendari, un tauler de tasques o una checklist. Utilitza plantilles per a processos repetitius. Revisa cada setmana què està fet i què cal replanificar. Assolir objectius vol dir arribar-hi a temps i amb els recursos disponibles, diners, persones i energia. Per aconseguir-ho amb eficiència i sense estrès, planifica terminis realistes, divideix en passos petits i revisa sovint per corregir desviacions. Planificar i organitzar és construir un pont entre imaginar i aconseguir i creuar-lo pas a pas. Siga SMART, fixa objectius clars i apropiats. Prioritza, fes primer el que té més impacte. Sistematitza, crea rutines i fes servir eines que funcionin. Sigues eficient, assoleix objectius a temps i amb els recursos disponibles. I recorda, posar ordre a les idees ajuda a fer-les realitat. Segueix aprenent, segueix emprenent.